deia, destinades als més petits, que són els protagonistes del nostre parc nadalenc, del nostre projecte, i pels pares i les mares. De cara als més petits, satisfer els seus aspectes més lúdics, però també, que són els que més els agrada, però també aquells aspectes doncs, més pedagògics, potser més didàctics, que són els que interessen més els pares i les mares. Hem treballat diferents activitats, o s'han programat diferents activitats en grups d'edat. Hi ha activitats pels més petits, activitats per més joves i activitats pels mitjans. Aquest parc nadalenc fa molts anys que està calafent. Va ser el primer que s'ha fet a la comarca i ara podríem dir que quasi tots els municipis ja tenen el seu parc. Però entenem, i molt bé, com ho ha dit la Yolanda, que és necessari fer un parc nadalenc perquè és un punt on hi ha tota la trobada de la gent menuda que ha de passar pel parc i segur que hi passarà en aquests dies que estarà obert. I també per aquests dies que ja no es va a col·legi i que per tant els pares també els hi va molt bé doncs que els nens puguin anar a un punt on saben que estaran tranquils, que no tindran fred, perquè una de les coses que he notat és que s'està molt bé a nivell de temperatura, està perfecte, i en aquest any que fa aquest fred, doncs l'excusa no serà de no anar al parc, perquè realment s'està molt bé. Podríem dir que el tema que han escollit trobo que és prou encertat i que a través de les explicacions dels monitors doncs podran anar entenent coses que a vegades només explicades des dels col·legis, doncs aquí poden trobar el complement de la manualitat i això sempre va bé en un parc nadalenc. Que disfruteu, que us ho passeu molt bé, sobretot els més petits, que us pinteu força, veig que l'estat d'on es pinten ja té l'èxit normal, perquè els agrada molt allò de disfressar-se i pintar-se, i que us ho passeu molt bé. Per tant, a disfrutar del parc. Bona tarda.